moltes xerrades, totes elles molt interessants. Curiositats científiques és el que es tracta a les jornades que l'antena del coneixement de la URB de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha preparat per a cada dilluns d'aquest mes de febrer. Així, la quarta i última de les jornades es va celebrar aquest dilluns a la tarda a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet, sota el títol Un laboratori prodigiós anomenat Fetge, en què el doctor Eduard Prats va explicar algunes curiositats sobre aquest òrgan moltes vegades desconegut. Quasi tothom, podríem dir, li preguntaríem a molta gent per què serveix l'estómac, per què serveix el cor, per què serveixen els pulmons o el ronyó, i la gent ho sap explicar, no? Però si li preguntem a algú per què serveix el fetge, doncs potser es trobaria amb dificultats. I la dificultat no neix de la ignorància de la persona, sinó que neix probablement de la multiplicitat de factors. Així, en la xerrada es van explicar les funcions del fetge, així com algunes recomanacions per mantenir aquest òrgan ben saludable. Té funcions de desintoxicació o detoxificació, és a dir, d'eliminar substàncies que són tòxiques pel cos humà, fabrica hormones, té una funció immunitària, també, protectora de les infeccions. Per tant, diguéssim, és difícil, amb una sola paraula, dir, escolti'm, per què serveix el fetge? Doncs de dir, no, serveix per moltes coses, pràcticament està present en totes les funcions vitals de l'organisme. Consum de medicaments els necessaris, una dieta equilibrada, no guanyar massa pes i evitar consum de substàncies tòxiques. Des de la URB asseguren que aquestes xerrades permeten apropar els coneixements de la universitat a tothom. Des que es va iniciar aquest projecte, ja fa una colla d'anys, ja fa més de 10 anys, un element important era precisament això, que la societat on estem implantats com a universitat pugui veure què s'està fent, què estan fent els seus professors, què estan fent els seus investigadors. Llavors, aquestes xerrades que es fan des de les antenes de coneixement, el que busquen precisament és això, que qualsevol persona interessada en aquest tema li podem apropar a la universitat a casa seva. Des de l'antena del coneixement de la URB al municipi ja s'estan preparant els actes per als pròxims mesos. I és que al mes de març es celebren les jornades literàries sobre poetes catalans contemporanis, al mes d'abril les jornades de comunicació organitzades juntament amb Ràdio L'Hospitalet i al mes de juny es farà un cicle de conferències amb el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant sota el títol Un mar viu. Estructures orgàniques i també per generar matèria prima.